compto els dies, quasi bé. Sí. I tinc un munt d'amigues que em diuen, escolta, a partir del 12 et truqueu i anirem cada dia, un dia a fer un cafè, l'altre dia de a caminar, l'altre dia a caminar. Però no tindré que mirar l'agenda si avui tinc que anar aquí, demà tinc que anar allà i quedar amb aquest, no? També et toca. Que es veguin elles també, que són la salsa d'aquí d'aquest guisat. Sí, quan organitzeu coses vindré de voluntària, llavors sí, ja veureu. Pots col·laborar sempre, però no tens aquesta obligació. No, res, sense ser la cara visible. El que passa que a vegades ara, últimament me costa de concentrar-me, no? Però bueno, que me les facin, no me'n dono compte, vale? Però anar posant per les fotos, això no.